Hola, què tal? Benvinguts un any més al Mercat del Ram de Vic. Ens trobem al recinte firal del Sucre i estem en la part on hi ha el bestiar. Un mercat del ram que tornarà a ser molt interessant, amb un munt d'activitats, amb diferents apartats, en definitiva, un mercat del ram per poder-lo gaudir amb tota la família i poder disfrutar d'aquests dies aquí a la ciutat de Vic. Tenim amb nosaltres Bernat Vilarasau, que és el gerent de Fires i Mercats. Ja hi tornem a ser un any més, Bernat? I tant, ja estem aquí, al Mercat del Ram, i amb moltes ganes de tirar-ho endavant aquest any, que recuperem espais que ja havíem tingut històricament, i sí, sí. Diguem que aquest 2023 serveix per anar recuperant una mica la normalitat en tots els sentits, i el Mercat del Ram no n'és una excepció. Exacte, exacte. Des del Mercat del Ram ja sabem que és una fira molt esperada per tota la comarca, és el moment en què comença el bon temps, tothom té ganes de sortir, i ara el poder-ho fer amb tots els ets i uts i recuperant el passeig, i tot és una cosa que ens omple de goig. Sí, sí. Explicar les activitats és molt complicat perquè hi ha tantes, tan variades i de tot tipus, perquè una de les coses que s'ha aconseguit doncs, és també que les entitats de la ciutat s'involucrin, i per tant és un llibre pràcticament. Llegir les activitats, pots estar 3 dies a Vic sense repetir alguna cosa per fer, no? I tant, jo crec que el Mercat del Ram, més enllà del que preparem des de Fires i Mercats, que és la part més expositiva, on hi ha la maquinària, el bestiar i tot el producte agroalimentari, és una festa de ciutat, i una festa que implica totes les entitats que hi ha, des de les bitlles, els geganters, els esports, i per tant és una festa que va molt més enllà del, no sé, no, que ens retroba, la ciutat s'expressa en tota la comarca, i jo crec que és per això aquest programa, que és inabastable, però que tothom se sent interpel·lat i tothom troba el seu lloc. No sol passar un any que la pluja no aparegui. Però jo diria que aquest és un dels anys que ningú diria massa res, no?, si plou. Exacte. Sempre sabem que el ram algun ruixat cau, però aquest any és que l'esperem que caigui algun ruixat. Altres vegades sospitem o temem que plogui, però aquest any l'esperem amb delit, malgrat que sempre un ram amb sol, però portem tant temps de secada amb tant sol que realment la pluja, jo crec que la gent sortirà al carrer si plou. Molt bé, Bernat, moltes gràcies i que hi hagi sort aquests dies. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, i després d'un petit tomb per als animals, ens trobem aquí. No sé si és una de les novetats aquest any. Pep Vila, gràcies per atendre'ns. Aquest, la font d'Ausa. Sí, és una novetat. Som nous d'aquest any. Som una entitat nova d'aquest any i és el nostre primer joc que presentem així en públic. De fet, estem elaborant un joc que presentarem el 2024. Però aquest any, bueno, des de Vic Fires ens van proposar a veure si podíem fer alguna cosa per aquí a la Casa de Pagès, i mira, ens hem envalentonat, de fet ens hem flipat, i presentem aquest joc perquè tothom pugui descobrir la Casa de Pagès doncs d'una manera diferent i entretinguda. Explica'ns una mica així, breument. Molt ràpid. Bàsicament és un joc de gestió de recursos d'una Casa de Pagès. La gent ha d'anar a través de... aniran visitant cada un dels espais, i se'ls aniran obrint aquests espais, i després hauran d'anar gestionant una casa de pagès amb tots els recursos que hi poden haver. Sí que han de tenir clar que han de tenir molt en compte tot el tema de la sostenibilitat amb la producció. Hi ha uns índexs que ho van controlant, i qui millor puntuació faci d'alguna manera serà el gran anfitrió de l'aplec de l'aigua, que en diem, que aquest aplec de l'aigua, bàsicament el que va buscar és que la gent ha d'entendre que ells participaran, podran ser els grans anfitrions, però tots els que participin en el joc faran que la font d'Ausa ragi o no ragi, i d'aquí va la història. I d'alguna manera el que busquem des de l'associació és intentar d'alguna manera moure tota la xarxa i que la gent pugui descobrir
una miqueta el lloc on viu, no? Que per això ens diem a l'associació Juga i Viu on Vius. I ja està. Sí que m'he descuidat una cosa que crec que és interessant, i és que la gent podrà jugar aquí, podrà descobrir el joc a través de... aquí dins de la Casa de Pagès, però després també se'l podran emportar a casa i es podrà jugar des de casa. És a dir, el Mercat del Ram tancarà les portes el diumenge al vespre, però el joc continuarà i podran jugar-hi des de la nostra pàgina web. Molt bé, Pep. Felicitats per la iniciativa. Moltes gràcies. I hem copiat el plató en Peyu. Ens hem assentat aquí a la Bales de Palla. Aquest és un petit tastet del que podeu trobar aquests dies aquí a Vic amb motiu del Mercat del Ram.